veritat és que ha sigut molt maco i sentir caliu de la gent i estar allà en un moment així, no? Molt, molt emocionant. Tindré més temps per venir al camp, evidentment, a part de que amb aquest camp tan xulo, la veritat és que dona gust. I faré altres coses, a veure, tinc un restaurant que fins ara tenia una mica apartat perquè bueno, estava entrenant tant que no em podia dedicar al que m'havia de dedicar, així que bueno, i altres coses que em sortiran. Que posava Nil a darrere, però tenia només la samarreta, ara tinc tota la equipació sencera.